En un emocionant partit de futbol sala decidit per detalls, el Molins 99 va perdre a casa per 3-4 contra el Platense Calafell. Bueno, des de fins no tant, perquè resultats tan curts, la veritat és que és, bueno, és tensió contínua. Ja sabíem com era el rival també, no regala res, defensa molt bé, tira molt bé les contres, i hem tingut alguna fase per poder anar-nos al marcador i no et vas, i llavors no fas la distància i joc de 5, falta, sempre entra en joc això. El partit va començar igualat i tot i que el Calafell acaba de pujar a tercera nacional, va demostrar tenir un gran nivell. Alfredo Valdez, que debutava amb el Molins 99, va posar per davant els locals. Tot i que els dos equips van arribar a porteria, es va finalitzar la primera part amb aquest curt resultat. Jo crec que una mica més de determinació. Una part de la segona part que anàvem amb un gol per sobre, teníem marge de faltes, hem rebaixat una mica la pressió i no sé per què, i això ha sigut una mica el que ha fet que ells tornessin a entrar, i quan fas ocasions en aquesta divisió, doncs és un reforç molt bo per seguir atacant. La segona meitat començava amb l'empat del Calafell, després d'una bona jugada col·lectiva resolta per Carles Xavier Martrat. El Molins va reaccionar bé després de l'empat. Una bona jugada entre Àlex Sánchez Zajo i David García acabava en gol del jove jugador moliner. En una contra, el Calafell resolia un 3-2 amb gol de Francesc Magí Faro. Amb l'empat, tots dos equips van carregar-se de faltes, quan s'apropava el moment decisiu. Pintaven bé les coses pel Molins després que Karim Benaliti, de doble penal, fes el 3-2. Però després el Calafell va jugar de porter-jugador. En un principi, el Molins va defensar-ho bé, però en unes mans d'Òscar González va cedir un doble penal. El van aprofitar. I en el tram final el Molins també va apostar per jugar de 5 i no ho va fer bé. Pèrdua de pilota i gol en contra a falta de segons pel final. Bueno, la veritat és que sempre que els equips que pugen de categoria estan molt implicats, estan molt motivats, amb l'inèrcia, així que tenen molt nivell. Crec que té jugadors alguns de l'altra part de Tarragona, però bueno, aquesta categoria cap equip no regala res, i a més la il·lusió de pujar fa que juguin fins a l'últim minut. La lliga serà així, la lliga serà molt llarga i la pena és que no hem guardat els punts de local, perquè de local has d'assegurar la permanència i després el que facis fora és el que et fa a tu poder aspirar més. Estem contents, estem contents amb el grup que tenim, amb com treballem, però estem fotuts perquè no creiem que de 12 punts possibles tinguem que portar 4. No, aquest equip té que fer molt més i ha de fer molt més i ho farem, segur. En un partit que va tenir entre les mans, els molinenses van veure superats i sumen 4 dels 12 punts possibles a tercera nacional.